Els quiròfans no paren. Han passat d'un dia per l'altre de treballar a primera línia de Covid a agafar una altra vegada el bisturí. Avancen tant com poden en les 70.000 intervencions que es van cancel·lar durant la pandèmia. És molt probable que no podrem recuperar això és seguríssim. El que sí que tenim el compromís és d'intentar recuperar al màxim tota la patologia greu, això sí que segur que podrem recuperar-ho. Però la patologia més banal, segurament hi haurà molta que s'haurà de demorar. En aquest temps el que no ens permetrem és deixar d'atendre tot allò que és greu, que és molt important i que pot ser de risc vital, i això estarà absolutament prioritzat. Però el sistema s'està resetejant i, per tant, diguem-ne, hi haurà algunes incomoditats. Calculen almenys 2 anys per posar-se al dia. Segur que tot el 20, segur que tot el 21 i probablement una gran part del 22, la forma en com produirem els serveis, la forma en com atendrem els usuaris i tornar a una situació, la que teníem abans de Covid, que era d'un control en l'àmbit quirúrgic prou acceptable, diguem, del compliment dels temps compromesos amb la ciutadania. A dia d'avui ningú no sap si hi haurà o com serà una segona onada de Covid-19, però es preparen per al pitjor dels escenaris, que el virus torni amb força a la tardor-hivern i que ho faci alhora que la grip. Per això demanen al personal sanitari que faci les vacances abans de l'octubre. Els estem demanant que planifiquin unes vacances al mes de juliol, persones que habitualment les feien al novembre, quan en aquest moment no poden ni llogar un viatge o no poden decidir on van. Sí, i ho estan fent. Perquè saben que en aquest moment poder donar vacances al novembre, les podem donar, però és complicat i hipotequen una mica l'organització del servei. Perquè el personal sanitari és el més imprescindible en cas de rebrot i els mateixos professionals que han atès la primera onada haurien d'estar operatius en el supòsit que n'hi hagi una segona. L'objectiu seria, ara sí, no deixar d'atendre tota la resta de patologies. L'únic que no podem comprar ni podem imprimir en 3D són els professionals, no? Els professionals amb millor tecnologia poden atendre més i hem accelerat els nostres plans d'inversió que ja hi havia tant en sistemes com en tecnologia. També és cert que ja l'hem viscut. Per tant, ja sabem a què ens enfrontem, ja sabem com ens hem de transformar com a hospital. Ja no és una novetat perquè realment l'adaptació tan ràpida que hem hagut de fer. Una altra cosa és que físicament ens repercutirà molt més. Es retiren els llits dels pavellons, però ara ja formaran part de la nova normalitat. Són part dels espais per on el sistema sanitari sap que pot créixer si ho torna a necessitar.